Bona tarda a tots i a totes, jo sóc la Núriel i avui us porto un nou podcast. Avui parlarem de la meva por, entre cometes, no m'esteu veient però estic fent el símbol de les cometes amb els dits, la meva por a volar, que no és por, que és respecte, ara us ho explicaré bé. Primer de tot, abans de començar, sisplau, demanar-vos que ja us podeu subscriure al meu canal de YouTube i em podeu donar a seguir a l'Instagram per no perdre-us res de les meves novetats de tots els podcasts que penjo, que sempre està bé ficar-se algú parlant de tonteries de fons i així ens sentim més acompanyats en aquests temps de confinament, de pandèmies, de Covids i d'aquests temps que ens toca estar sols. Per tant, sempre va bé tenir algun xerraire parlant per darrere i per què no ser la Núriel? Jo sé que tinc molta competència, però la Núriel també és una d'aquestes opcions quan ja estigueu cansats, que inclús a mi se m'acaben els capítols de crims i de tots els podcasts que jo segueixo. Sempre va bé tenir algú per darrere parlant, i sempre potser us ensenyo alguna cosa nova. I avui us vinc a ensenyar-vos els meus remeis que jo utilitzo per volar i per explicar-vos aquesta fòbia. No és una fòbia, perquè la meva fòbia principal és la sang. Si voleu que us expliqui la meva fòbia a la sang, jo us puc fer un altre podcast parlant de les fòbies a la sang, però avui us vinc a parlar, no és una fòbia, és un respecte, és una por d'aquestes de caution, be careful, que és el que fa, o sigui, no sé, són les senyals que el meu cervell envia, doncs suposo el meu cor perquè es fiqui a 100.000 i jo m'agafi un atac d'ansietat d'aquests brutals, però sempre tenim els nostres remeis per evitar aquestes coses, perquè el que no voldria mai, amb el que m'agrada viatjar a mi i amb el que m'agrada a mi fer coses, no voldria mai que cap aerolínia em prohibís la seva entrada. Per tant, aquí van els meus remeis per combatre la por i l'ansietat dins de l'avió. Doncs bé, començant pel principi, jo des de petita que no sabia el que era un avió. Ara els meus pares, si m'estan escoltant, s'enfadaran. No s'enfadaran, però saben que jo no vaig volar amb avió fins que vaig tenir 16 anys, amb la gran excusa d'anar a Andalusia de viatge de fi d'etapa, de secundària, de l'ESO, i vam anar a Sevilla. Va ser la primera vegada que jo vaig pujar en un avió. Per què? Els meus pares sempre han tingut, no sé si por, respecte a aquest tipus de coses de cara als avions, ¿vale? I llavors què passa? Que jo sempre que havíem viatjat havíem anat amb tren o amb cotxe. Vam anar a Disney amb cotxe. Disney és el destí que tothom vol anar i és el meu destí preferit i jo aniria 1.400 vegades més. Vam anar a Disney amb cotxe. Va ser horrible. Jo tenia 13 anys i ho recordo com si fos ara mateix. Va ser horrible, però horrible. El viatge molt bé, jo em refereixo al anar amb el cotxe, que va ser horrible. Et perds, a més era una època on hi havia GPS, eren els nous, aquells GPS que no servien molt. Et perds, has de parar pel camí, són 24 hores de cotxe. 24 potser no, però eren moltes hores. Ens vam perdre, vam estar 3 hores donant tots pel mateix lloc. I què passa? Que anar amb avió és molt més pràctic, sí. Però, clar, els meus pares no viatjaven amb avió, per tant em va tocar fer a mi aquest tipus de viatges. El somni de la meva vida? Pujar en avió. Òbviament, quan tu no has fet alguna cosa i tots els de la classe és que anar amb avió és superguai perquè és com si anessis al Dragon Camp de PortAventura i et tires i la sensació de volar i anar per sobre els núvols. Clar, això és el que jo sentia i jo no podia opinar. I què passa? Que quan tu no pots opinar en una classe et sents com una merda, perquè dius, hòstia, doncs jo també vull dir, que guai, jo he anat amb avió i he anat, no sé, a Helsinki. Però no és el cas, perquè jo havia anat. He vist Espanya? Sí. Bonic? Sí. Tenim la sort que vivim en un país molt maco. Però què passa? Que no havíem sortit de Martorell, quasi. Tot això és en broma. O sigui, sí que havíem sortit de Martorell. Com us dic, vam anar a París, vam anar a Disney, però jo volia pujar amb avió i punto. I la meva discussió constant amb els meus pares era vull pujar amb avió, pugeu-me en un avió, puc anar sola en avió, a mi em firmes aquest paper i em porta l'hostessa en avió, tot això que es veu en les pel·lícules i etc. Què va passar? Que va arribar el desitjat moment de pujar en avió, que va ser aquest any d'anar a Andalusia amb el col·le, on jo tenia 16 anys, mentida, en tenia 15, perquè jo soc del novembre, per tant, sempre tinc un any menys que tothom per mesos, perquè de l'any és el mateix, i tenia 15-16 anys i jo estava dalt de l'avió i tenia
30 persones mirant-me, aviam com reaccionaria jo en l'enlairament, que jo crec que és el moment més heavy. Doncs bé, jo estava tan tranquil·la, super motivada de que per fi pujava en un avió i tots els meus companys de classe motivats amb mi de és l'única que no ha pujat en un avió mai, és la primera, anem a mirar aviam com reacciona. Doncs jo, valenta, ingènua, no sé com dir-ho, immadura, perquè al final ets un immadur, feliç i contenta, jo sense veure cap perill, i estan allà doncs, disfrutant del viatge i ja per fi puc dir que he pujat en avió i llavors a partir d'aquell moment em vaig ficar a comptar els avions als quals jo havia pujat, perquè clar, tota la gent de la meva classe, doncs jo a la meva vida he pujat 10 avions, jo 53, i jo doncs, n'havia pujat 2, a Barcelona, Granada, a Sevilla, Barcelona, perquè vam fer-ho amb bus, vale? No cal que us expliqui el viatge a fer de curs. Doncs bé, a partir d'allà doncs, tot va anar bé, jo no havia agafat mai un avió amb els meus pares, però sí que havia anat doncs, a diversos llocs, amb amics, que sí amb el col·le, que sí amb els castells, doncs bueno, havia agafat diversos avions i jo orgullosa de, bueno, els meus pares no volen, però jo per fi puc volar. Va arribar el moment en el que vaig decidir ja no només sortir d'Espanya, sinó sortir d'Europa. I va ser el moment quan jo vaig anar a Sri Lanka. Per anar a Sri Lanka va ser molt guai, estava una mica cagada en el sentit que mai havia fet un vol tan llarg de tantes hores i amb un avió tan gros com el de Qatar. Allò és immens, allò no es mou, és que allò crec que li tires un míssil i no cau. I toco fusta, que no sé cas que passi, perquè en aquest any hi ha aquestes coses que estan passant últimament, me'n faig creus. Doncs bé, jo estava una mica cagada, però tot va anar estupendo, meravellós, l'avió no es movia i tal. El viatge va anar superbé, però a 3 dies abans de marxar del viatge jo vaig veure una notícia, perquè això sí, no havia pujat mai en avió, però m'agradaven les notícies d'accidents d'aeris, m'encantava mirar i no sé què, sense jo pensar que algun dia em pot passar a mi, perquè clar, jo volo supercontenta, però fan dels accidents aeris. Fan, em refereixo al sentit de que m'agrada doncs, llegir les notícies, saber què ha passat, què deien les cajes negres, perquè és més que m'agraden, és més informació, no vull que ningú se m'ofengui dient ara que m'agrada que morin 300 persones perquè no és el cas, però sí que m'agradava saber doncs, els motius, per què havia passat, me'n recordo bastant dels accidents aeris que han hagut, etc. Vale? No vull que ningú se m'ofengui. Doncs bé, jo vaig veure que s'havia caigut un avió i jo ja em van pujar a mi tots els colors i tot, i em vaig començar a ficar molt nerviosa i jo vaig pensar, ara se'm caurà aquest, perquè clar, s'havia caigut un a Indonèsia i jo estava a Sri Lanka. Ja no era, bueno, volo per Europa, soc superguai i aquí a Europa no cauen els avions i allà baix sí. Ojo que jo estava allà baix i poden caure tant allà baix com a Europa, al final és el mateix sistema. Un més cuidat que d'altres pot ser, però en el meu cas, per mi era exactament el mateix, estar a Sri Lanka que estar a Londres i tenir que tornar a Barcelona. Doncs bé, a mi allà em va començar un neguit. Jo vaig agafar els 2 avions per tornar cap a casa i va anar tot bé. No em va fer por, no em vaig haver d'aprendre res, ni res. Què va passar? Que seguidament jo al cap d'un mes me'n vaig anar a Londres a visitar una amiga. L'anada superbé, però la tornada, i aquí ja ve un dels punts d'inflexió als quals a mi em va agafar por a volar. Vaig tenir una mala experiència aèria, sí. Jo que pensava que això no cau, això hi ha un accident cada no sé quants milions, mira quants avions volen al dia, totes aquestes coses que jo em deia, no per por, sinó perquè jo els deia als meus pares que no heu de tenir por, no heu de tenir por, no heu de tenir por. Què va passar? Que vaig tenir una mala experiència aèria. Vam agafar allò que se'n diu una bossa d'aire. I la bossa d'aire, mare de Déu, com feia tremolar l'avió, que segurament no estàvem en perill, que segurament no anàvem a morir. Estàvem per sobre Barcelona i jo veia com donaven voltes, allò típic que hi ha cua, hi ha trànsit aeri i a més hi ha una bossa d'aire, doncs coses que s'acumulen, i vam estar com 20 minuts donant voltes pel cel de Barcelona. I jo veia a l'aeroport i deia, per què no aterrem? Bueno, va ser tal el nivell de moviment de l'avió, que es van començar a apagar les llums, la gent va començar a cridar, i jo em vaig haver d'agafar el seient de davant perquè es movia molt. Què va passar? Que jo anava sola, però gràcies a Déu tenia una dona al costat que em va agafar la mà i em va dir, tens por? I jo li vaig dir, sí.
I em va dir com et dius, jo li vaig explicar la meva vida, ella em va explicar la seva i em va dir estem travessant una bossa d'aire, no et preocupis, no caurà l'avió i apagant les llums per seguretat. I jo, doncs, me la vaig creure, tot i que estava amb els collons per corbata i m'estava cagant amb la mare que havia parit a tots els punyeteros avions. Finalment vam aterrar, jo vaig aterrar i crec que és que em vaig tirar a terra i li vaig fer un petó al terra com fa el papa cada vegada que arriba als llocs, perquè t'ho juro que no em podia creure haver aterrat. I a partir d'allà ja em va començar el neguit de i si haig d'agafar un avió, i si vull viatjar, i si. Què va passar? Que al cap d'uns mesos jo per primera vegada vaig volar amb la meva mare i em vaig ficar molt nerviosa. Vam anar a Madrid, vam tornar i molt nerviosa. La meva mare havia com superat la seva por a volar i a mi m'havia agafat. Justament va coincidir al mateix temps? Sí, pot ser. Finalment, al cap d'un temps, vaig decidir anar a viure fora. I ara visc a Amsterdam. Què passa? Que a mi m'encanta tornar a casa meva. I per tornar a casa meva, què passa? Que haig d'agafar un avió. Doncs, des del moment que jo vaig decidir venir a viure fora fins ara, que cada vegada que m'he pujat en un avió, una setmana abans m'agafa mal de panxa i m'haig de prendre una pastilleta perquè si no, no estem tranquils i ens agafen atacs d'ansietat. I aquí ve el que us explicava abans de jo no vull que em facin fora de cap avió i que cap aerolínia aèria, valga la redundància, cap aerolínia em faci fora perquè a mi m'agrada viatjar i jo crec que em queda molt món per veure encara i no vull que això sigui un problema. Llavors, ara bé, després d'aquesta petita introducció de quasi 12 minuts, ara bé, què us explico? Què faig jo per combatre aquesta por? Sí, em prenc una pastilla, sí. Tinc ansietat i em fa molta por que m'agafi un atac d'ansietat perquè ho passo molt malament i la pastilla ajuda a controlar i em va bastant bé. També, per combatre els nervis aquests previs, el que faig és mirar-me vídeos de YouTube. Sí, miro vídeos de YouTube de persones que són o hostesses de vol, o pilots, o persones que han fet aquest típic curs de teràpia de xoc i tal. El vídeo d'hostesses i hostessos de vol està molt bé perquè són persones que viatgen cada dia, es dediquen a això. Jo no sé com ho poden fer perquè jo crec que hauria de comprar la farmacèutica que fa els clorazepams perquè és que no podria treballar d'això, o sigui, no podria. Llavors, jo els vídeos que m'he vist doncs t'he explicat lo típic, no? Quanta seguretat hi ha en un avió, com de segur és volar en un avió, quants avions volen al dia, quants accidents han hagut en aquests 10 anys, en comparació doncs, als accidents de trànsit, que hi ha més possibilitats que et moris tu a casa teva sentat al sofà que en un avió, etc. Tot això ho sé, però clar, en el moment que tu estàs volant per sobre els núvols, costa una mica de pensar que estàs més segur allà dalt que a casa teva. Per tant, a mi em va molt bé veure això i sobretot un secret que em va molt bé, perquè ara us explicaré a mi, el que em fa por és quan enlaira l'avió. O sigui, jo estar per sobre els núvols ho porto ok. O sigui, a mi m'agrada, inclús m'agrada mirar les vistes i faig fotos i tothom, però tu no et veia per volar i després què fent-te fotos? Sí, passa, però perquè quan estic a dalt estic tranquil·la, és quan en l'aire que penso, vinga va, arranca i puja i tira i que no te caiga, perquè jo el que em fa por és que faci bum, pum, i que es caigui, i no pot ser. Una vegada enlairat, tot perfecte, a mi l'ansietat també en el moment de l'enlairament, que és quan la pastilla m'ajuda a viatjar i a veure món, que si no, no podria. Doncs bé, què faig jo? Doncs jo em miro vídeos d'enlairar, o sigui, dels enlairaments dels avions. Els vídeos a l'aeroport, com enlairen, inclús relaxa. Òbviament miro els vídeos que enlairen bé, no miro els accidents no s'han de mirar vídeos. També n'hi ha molt pocs, o sigui, és molt millor mirar vídeos de com enlaira l'avió i veus com enlaira i veus com que no passa res, D'altra banda, les altres coses que faig jo és preguntar-li a la gent. Jo li pregunto a la gent, però tu tens por a volar?
i la gent em diu no, o sí, o em fa pànic l'enlairament, com em passa a mi, o a mi em fa claustrofòbia, o... Llavors jo pregunto a la gent, i llavors quan veig que molta gent comparteix aquesta por, o a la vegada no la comparteixen, a mi em tranquil·litza, és algo que a mi em sembla bé, em sembla correcte, perquè és com, bueno, doncs mira, a aquesta persona li passa el mateix que a mi, jo el puc ajudar, ella em pot ajudar, a aquesta persona no li passa, i per què no et passa? Ah, doncs perquè em sento segur, ah, doncs perquè és el transport més segur. Hi ha gent que li serveixen unes coses, i a mi, per exemple, necessito molta informació. Per tant, solucions, doncs aquestes. Preguntar a la gent per què no tenen por o per què tenen por, mirar-se vídeos de com enlairen els avions, mirar informació, sobretot és informació, perquè el que ens fa por és la desinformació, és el que no sabem. Però si una vegada tu saps per què volen els avions, com volen, quina seguretat hi ha, què passa si falla un motor, què passa si en fallen els dos, què passa si ens quedem sense benzina. Doncs totes aquestes coses, si tu les saps, allà estàs molt més tranquil. I sobretot, i una altra cosa que faig jo que va molt bé, és ficar-se soroll, ruido blanco, que és el soroll de dintre els avions. Per què? Perquè s'ha de normalitzar. El soroll que s'escolten de moltes coses són sorolls normals. És com si jo ara dono un cop sobre la taula. No vol dir que s'estigui caient l'edifici. Però en canvi sentim un soroll en avió i què és? Què és? M'estic morint, perquè jo és el que jo sentia. I sobretot, no us avergonyeu, si ens deu prendre una pastilla, jo me la prenc i no passa res si estem al segle XXI i ens fa cosa volar, no sou els únics, jo m'incloeixo una pastilleta i el vol anirà perfecte. I això sí, cosa que jo penso, ja per acabar aquest podcast de jo fotent-vos a xapa de 16 minuts, jo us dic una cosa, pensament que em ve al cap abans d'enlairar és, si la gent als anys 80 volava amb la meitat de tecnologia que tenim ara estem molt millor. No hauria ni de per què passar la meitat dels accidents que potser passaven als anys 80. Jo penso, i ja no als anys 80, sinó als anys 60, o sigui, la gent pujava als avions i creuaven el charco. I ara nosaltres, amb tota la tecnologia que tenim, sí, continua passant, sí, però hem de saber per què continua passant, com continua passant i amb la poca freqüència que continua passant, que és molt més segur estar en un avió que estar en un cotxe o a casa teva mateix. I doncs bé, espero que us hagi ajudat. Jo no sóc cap experta ni res, només us explico doncs, les coses que he fet, les meves experiències, com m'ha anat la vida amb avió i sense. I res, espero que us hagi agradat molt. Si voleu més storytellings o com els vulgueu dir, doncs m'ho dieu. I un petó molt gran i fins al següent podcast.